Bon dia, xics. Anem a descobrir més coses sobre els animals i més concretament com s'alimenten. D'acord? Els animals, segons la seva alimentació, poden ser de tres tipus. Els animals que només mengen vegetals, els animals que només mengen plantes, són herbívors. Herbívors mengen herbes, mengen plantes. Els animals que només mengen carn, es diuen carnívors. Mengen carn d'altres animals, com el tigre. Carn, carnívors. I els animals que mengen de tot, els animals que mengen vegetals i que mengen carn, es diuen omnívors, com l'os. D'acord? Herbívors, herbes, plantes, carnívors, carn, i omnívors mengen de tot. ¿Queda clar? Doncs mira, anem a fer una activitat. Així tenim sis animalets, veritat? Anem a unir cada animalet segons si és herbívor, carnívor o omnívor. Quins dos animals hi ha herbívors? Quins dos animals hi ha que mengen herbes només? Molt bé. El conill és herbívor i la vaca també és herbívora. Els herbívors mengen herba només. Molt bé. I quins animals són carnívors que només mengen carn? Molt bé. El lleó només menja carn. I l'àguila. L'àguila que menja animals xicotets, per això és carnívora. Fins i tot les seues cries mengen cucs. I omnívors, quins són els omnívors que mengen carn i herbes? Correcte. El porc i l'os. L'os, per exemple, menja fruits del bosc i també menja peixos. Repassem. Els animals, segons el que mengen, poden ser de tres tipus. Herbívors, mengen herba, com la jirafa. Carnívors, mengen carn, com el tigre. I omnívors, mengen de tot. Espero que t'hagi agradat. Adeu!